en primer lloc, agrair a la Universitat de València per cedir-nos este fantàstic Palau de Cervera on ens trobem en estos moments, que allotja l'Institut d'Història de la Medicina i de la Ciència López Piñero. Gràcies per a la Universitat de València per haver-nos donat l'oportunitat d'estar en un edifici tan simbòlic de València i en l'objecte d'esta cita que hem fet als mitjans de comunicació era per a exposar la Llei de Servei Públic de Ràdio Televisió Valenciana, una iniciativa legislativa popular que es promou des de la societat valenciana per a corregir un defecte que pateix en estos moments la societat valenciana i per a garantir el dret a donar contingut al dret col·lectiu del poble valencià a rebre ràdio i televisió en la seva llengua. El poble valencià en estos moments som l'únic territori de la Unió Europea que no tenim televisió i ràdio en la nostra llengua d'acord amb el que estableix la Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries, una carta que està subscrita per Espanya i que per tant està obligada a garantir que tots els ciutadans de l'Estat tinguin dret a tindre ràdio i televisió en la seva llengua. L'absència de Ràdio Televisió Valenciana per la decisió unilateral del govern de tancar el passat 29 de novembre va deixar els valencians, com dia, com l'únic territori en què els ciutadans no tenim dret a rebre ràdio i televisió en la nostra llengua. A partir d'aquest moment, diverses associacions, entitats, personalitats que van eixir al carrer a reclamar el seu dret a tindre ràdio i televisió en la seva llengua van demanar a este comitè d'empresa que impulsara d'alguna manera una iniciativa que emanava de la societat i que fera que personalitats del món, de la cultura, de l'educació, de la ciència, de l'empresa, de l'economia, de la música, un conjunt de persones transversals de la societat pogueren promoure l'oportunitat que el poble valencià es poguera expressar a través de les seues corts per a reclamar el seu dret a tindre ràdio i televisió pública en valencià. Generosament, moltes d'aquestes persones han decidit pegar un pas endavant i defensar aquesta necessitat per a que la nostra llengua i la nostra cultura no quede arraconada des de la societat. Algunes d'aquestes persones molt destacades en l'àmbit intel·lectual, cultural, social de la nostra comunitat ens acompanyen així, altres no han pogut estar per motius d'agenda que els obligaven a estar o senzillament perquè es troben lluny i es feia impossible acudir a aquesta cita. Posteriorment, Salut Alcover vos dirà quins són els terminis per a que la gent puga començar a replegar firmes i demanar la radiotelevisió pública en valencià per a tots els ciutadans i que garantisca el seu dret a ser ciutadans exactament com els de la resta de l'Estat i la resta de la Unió Europea. Anem a donar pas al vídeo, posteriorment intervindrà Salut explicant-vos els terminis, a continuació intervindran alguns dels promotors i tancarà l'acte el rector de la universitat, Esteban Morcillo. Bon dia. A partir de la presentació d'esta ILP en el registre de les Corts, este mateix matí s'obre un termini de 10 dies hàbils com a màxim perquè la comissió promotora d'esta iniciativa legislativa popular siga citada a ratificar-la davant les Corts valencianes. A continuació s'obre un altre termini màxim de 20 dies perquè la mesa de les Corts es pronuncie sobre l'admissió a tràmit o no d'esta iniciativa legislativa popular. En total hauran de passar
passar aproximadament uns 30 dies des del dia d'avui fins a que els fedataris que anem a tindre arreu de totes les comarques valencianes puguen començar a recollir les signatures que necessitem per a tractar esta iniciativa legislativa popular en el ple de les Corts Valencianes. La legislació valenciana exigeix un mínim de 50.000 signatures perquè una iniciativa legislativa popular pugui arribar a ser presa en consideració i debatuda pels diferents grups polítics de les Corts. Poden firmar esta iniciativa tots els ciutadans valencians majors d'edat. S'entén per ciutadà valencià aquell que vota en un col·legi electoral ubicat en territori valencià. Per a poder recollir este nombre de firmes que necessitem, este 50.000 firmes, anem a començar a nomenar fedataris en les Corts Valencianes, persones que van a donar fe en totes les comarques valencianes que la recollida de signatures està fent-se complint totes les garanties legals. Tenim un termini de 4 mesos des de l'admissió a tràmit, 4 mesos ampliables a 2 més, a 6, si així ho demanem i així ho concedeix les Corts Valencianes, per a poder recollir aquestes 50.000 firmes, però tenim la ferma confiança que la societat valenciana va a respondre i que anem a tindre aquestes 50.000 firmes en menys temps del que inicialment ens dona la legislació valenciana. Estem segurs que de Vinarosa, Oriola i de Morella o Guardamar, els ciutadans de la comunitat valenciana van a respondre a aquesta iniciativa legislativa popular que plantegen aquestes persones que promouen aquesta iniciativa. De fet, en només unes hores en què hem obert el compte de Twitter, unes 300 persones s'han apuntat ja i ens segueixen minut a minut a través de les xarxes socials. Vos recordem les correus, les adreces en les quals podeu seguir la informació d'esta ILP. Són rtbenvalencia@gmail.com o a través del perfil de Twitter @rtbenvalencia, i també en els pròxims dies anem a encetar una pàgina web i un canal a YouTube per tal que tots els ciutadans valencians puguen conèixer en temps real com va esta iniciativa legislativa popular. Anirem informant en aquestes pàgines de totes les signatures, de totes les firmes, de totes les persones que se sumen a esta iniciativa legislativa popular, a la qual convidem a tots els ciutadans que desitgen tindre uns mitjans de comunicació públics i en valencià. A continuació intervé Joan Francesc Mira, escriptor, president d'Acció Cultural del País Valencià. El que estem començant a fer avui no és una cosa circumstancial, ni accidental, ni una espècie de mania o cosa que se'ls ha ficat en el cap a una minoria de gent. El que estem començant avui i intentant aconseguir-ho, que una part amb tota certesa ho aconseguirem de sobres, que és la recollida de les firmes, l'altra part depèn de les Corts Valencianes i per tant del partit majoritari autor de la catàstrofe que intentem ara resoldre o que intentem compensar. No és, torno a dir-ho, una cosa ni marginal ni minoritària. Penseu des del punt de vista de la repercussió, de l'acollida, de l'actitud d'una gran part del nostre país, del nostre poble i de la nostra ciutadania. Penseu, per exemple, que quan fa pocs anys vam organitzar des d'Acció Cultural la campanya de recollida de firmes per a una ILP a nivell de tot l'estat espanyol, a propòsit del tema de la persecució contra les emissions de TV3 al País Valencià, es van recollir 650.000 firmes, de les quals més de 250.000 al País Valencià, i amb una campanya que depenia quasi que únicament d'una entitat cívica com és Acció Cultural. Ara el tema afecta molt més directament a la població, tanta i tanta gent s'ha manifestat al carrer i de moltes altres més maneres que tenim la certesa absoluta que la resposta, diríem, de la gent, del poble, de la ciutadania, serà massiva. Hem assumit entre tots, els representants del comitè d'empresa de TV3, moltes altres entitats i concretament Acció Cultural, en funció també d'iniciatives i de coordinació i d'una certa experiència que tenim en aquest tipus d'accions, hem assumit una responsabilitat, uns posant el nom i la cara per a aquesta
comissió promotora i uns altres també des del punt de vista de l'organització i de l'extensió de tota la xarxa comarcal i local que és necessària per a fer aquesta recollida de firmes. Penseu, per tant, que és una cosa que no afecta només a una entitat o a dos o a tres o a una o a un comitè d'empresa o d'una gent personalment i injustament perjudicada, sinó que afecta, importa i interessa a tot el país. En la societat en què vivim, ja fa anys, ja fa temps que una col·lectivitat humana, un país com el nostre, amb tantes dificultats també diríem d'autoidentificació i de cohesió interna, sense mitjans de comunicació públics i propis, és a dir, sense ràdio i televisió pròpia, que són els mitjans que arriben a la immensa majoria de la població, perquè la premsa escrita sempre és minoritària, sense aquests mitjans de comunicació i d'intercomunicació pròpia, en definitiva, no és un país. Un país significa una col·lectivitat, en el nostre cas, de 5 milions o més de 5 milions de persones, que té una certa percepció de si mateix, una certa consciència pròpia i una certa capacitat d'aquesta cohesió interna, que és la que fa que una societat puga anar endavant i puga tindre també uns objectius col·lectius comuns i compartits. Per a tindre aquests objectius, se necessita que tota aquesta societat, o una grandíssima part d'aquesta societat, tinga consciència del que és, de quin és el seu territori, quines són les coses que passen dins, quina és la visió que tenim des de dins de tot allò que passa fora, que ens arriben també les informacions, les notícies de fora en la llengua pròpia i amb un, diríem, amb un perfil o amb una interpretació feta per nosaltres mateixos d'una manera professional i imparcial i objectiva. Tot això és tan necessari en una societat moderna com l'aire que respirem. Haver destruït tot aquest conjunt de possibilitats que teníem. Unes simplement o bàsicament per temes de llengua i de cultura, com era la possibilitat de veure les emissions de ràdio i televisió catalanes, i una altra per necessitats encara molt més sòlides de llengua, de cultura, de país, d'economia, de societat, de medi ambient, de problemes col·lectius i propis, que eren els nostres propis mitjans de difusió, encara que en alguns moments abans, en temps més remot i en temps més recent, en molts aspectes poguessin ser criticables. Però quan una cosa, quan tens un mitjà, quan tens una cosa, si no funciona bé, si no va com hauria d'anar, es pot resoldre, es pot arreglar, es pot transformar, es pot corregir allò que no funcionava bé. Però quan ja no la tens, quan te l'han anul·lada i destruïda d'una manera tan absolutament injusta, brutal i arbitrària, doncs no, allò que no tens ja no ho pots fer servir ni ho pots utilitzar per a res. Vull dir que estem en una situació realment molt, molt, molt negativa. Molt negativa i molt destructiva. I molt destructiva. La gent ja no podrà alçar-se de matí o a mitja vesprada o a la nit i posar-ho a la ràdio o posar-ho a la televisió i sentir i saber, fins i tot visualment, què passa a Alacant o què passa a Benidorm o què passa a Elx o què passa a Vinaròs o a Morella o a Castelló. I inclús aquella presència de les imatges que és tan important per fer-te allà quin és el marc de la teua consistència pròpia com a país o com a comunitat, com a col·lectivitat, no la tindrem o no la tenim, però l'hem de tornar a tindre. Us torno a dir que és un repte, és una cosa d'una importància absolutament transcendental, no és un luxe, no és una cosa superficial, és absolutament absurd, i més que absurd és estúpid, grotesc, imperdonable, impresentable, que s'hagi volgut fer aquesta espècie d'estúpid xantatge, dir, no, mira, tanquem la televisió i tanquem la ràdio perquè hem de fer unes escoles. No, mira, vostè, això no és acceptable, això és d'una indignitat absoluta. Vostè ha de fer les escoles, i ha de fer els hospitals, i ha de fer el que faci falta, però, a més a més, i paral·lelament, ha de mantindre aquests mitjans públics de difusió i de comunicació i d'informació. Sense això, el país no és país, però sembla que molta gent, i hi ha moltes o algunes forces polítiques, això de que destruir el país com a país, és a dir, com a conjunt conscient de si mateix, i que té un projecte, i que té un futur, sembla que això no els importa, no entra dins de les seues ni preocupacions ni ocupacions. No vull entrar més en aquest tema, però simplement que siguem tots conscients, nosaltres, els que, diguem, com diuen les festes del poble, els que van per davant, els de la comissió, nosaltres també els que serem, de certa manera, responsables de coordinació i organització, i tots vosaltres i els mitjans de comunicació, tots els que tenim una capacitat d'arribar a l'opinió pública, realment el que sí que vos demanem és que feu un màxim esforç de suport i de difusió d'aquesta iniciativa legislativa, que no de vegades se diu iniciativa legislativa popular, i en aquest cas és iniciativa legislativa del poble i del País Valencià. Moltes gràcies.
A continuació, intervindrà Josep Almeria, president de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana. La cultura, les senyals d'identitat, la cohesió de la ciutadania i l'autoestima d'un poble crec que són pilars fonamentals sobre els que construir una societat de progrés que garantisca la llibertat i el creixement. El ser humà no pot estimar allò que no coneix i en conèixer les seues pròpies característiques d'identitat i en conèixer la diversitat que li pertany estaria treballant per la cohesió i per el foment d'aquesta autoestima que li és necessària. En el tancament de la Radiotelevisió Valenciana s'ha llevat al poble valencià l'oportunitat de tindre aquesta difusió, aquesta comunicació que afavorisca la cohesió interna i la seva pròpia autoestima. És per això que recolzem aquesta iniciativa legislativa popular també com un mecanisme important per a la salut del sistema democràtic, que crec que hauria de ser més freqüent, i per entendre que la veu del poble s'ha de sentir. La democràcia deu de tindre mecanismes per a que se senca aquesta veu del poble, que enriqueix el governant i que al final, en aquest cas, l'únic que estem fent és demanar una cosa que ens pertany i que ha sigut injustament expoliada. Moltes gràcies. Intervé a continuació Ferran Gadea, president de l'Associació d'Actors i Actrius Professionals Valencians. Bueno, crec que està tot prou dit, no? O molt dit, molt ben dit, a més. Per a nosaltres, per al Sindicat d'Actors i Actrius Professionals Valencians, és vital que tinguem una radiotelevisió pública en valencià, perquè si no el nostre futur és molt negre, ja es va dir quan el tancament de Canal 9, ho tenim molt clar, l'audiovisual valencià és impossible que pugui existir sense una radiotelevisió pública en valencià. Però avui no estem així només per a parlar del treball d'algunes persones o del desenvolupament d'un sector. Estem així per a demanar al poble valencià en positiu que és l'hora de parlar, de dir-li als governants del que volem, de que ens han fet creure que hi ha coses que no són possibles i no és així. Així es farà el que els valencians i les valencianes vulguin. I ho hem de tindre clar. Estem en democràcia i és el moment de que el poble valencià parli i que diga que vol una radiotelevisió pública en valencià, que és vital. Només demanar que la gent faci un esforç, que pense si no es torna a obrir o es fa una nova radiotelevisió pública en valencià, com seria el nostre territori dins de 10 anys, no? Quan ja no existisca el record dels periodistes, dels actors, dels grups de música, d'aixos pobles, d'aixes festes, que algú s'imagine, doncs estarem en negre, com ens han deixat. I això ho hem de parar els valencians i les valencianes, i això demana el suport del poble valencià. Moltes gràcies. Volem agrair també la presència de Josep Lluís Albinyana, primer president del Consell Preautonòmic Valencià, també de Carmen Amoraga, guanyadora del Premi Nadal 2014, escriptora, i també de Manolo Boix, artista, pintor, Premi Nacional de les Arts Plàstiques en 1980, i a continuació, per a cloure este acte, intervindrà el rector de la Universitat de València, Esteban Morcillo, a qui li reiterem l'agraïment per haver-nos cedit este fantàstic palau. Amigues i amics, bon dia i moltes gràcies, i també voldria agrair les paraules de les persones, felicitar i agrair les paraules de les persones que m'han precedit i als organitzadors d'aquest acte. Permeteu-me que com a rector de la Universitat de València us doni també formalment la benvinguda a aquest edifici. L'edifici, com sabeu, és un palau, el Palau Cerveró de la ciutat de València, recuperat i restaurat a càrrec del pressupost de la Universitat de València i que dona allotjament a l'Institut d'Història de la Medicina i de la Ciència José María López Piñero, un institut mixte amb el Consejo Superior d'Investigaciones Científicas.
Volia, per tant, agrair a la senyora directora de l'Institut, la professora López Terrada, que l'he vist abans per ahir, no sé si està ara acompanyant-nos. Gràcies per l'oportunitat de tindre un marc com aquest institut. Quan parlem d'un institut i d'un edifici restaurat per a gaudi dels valencians i les valencianes, estem parlant de patrimoni, estem parlant d'allò que és nostre com a poble. I en aquest sentit, el tancament de qualsevol mitjà de comunicació és una pèrdua de patrimoni. Quan es tracta d'un mitjà de comunicació, com és el cas de Ràdio Televisió Valenciana, estem parlant d'un mitjà públic. I des de la Universitat de València, al igual que des del conjunt de les universitats públiques valencianes, com no, tenim una gran sensibilitat al voltant de tot allò que es puga dir públic. Educació pública, universitat pública, un mitjà de comunicació públic dels valencians i dels valencianes. Per tant, estic també expressant la veu del conjunt de les universitats públiques valencianes. Estic pensant també en termes de ciència, el valor social de la ciència, el coneixement, la divulgació, la projecció social que té també la universitat, que ha perdut un mitjà de comunicació, i estem parlant també, i ho han dit algunes de les persones que m'han precedit en l'ús de la paraula, de vertebració del territori, de cohesió del territori, algo que és també necessari per a nosaltres. I estem parlant també, quan es parla d'allò que és públic, de pluralitat, de totes les veus, perquè totes han d'estar escoltades. Estem parlant també, i voldria subratllar-ho, també de teixit productiu. No és només una pèrdua en un únic sentit, té tot un conjunt de vessants. Per això té sentit que la Universitat de València, una vegada més, doni respostes i doni acolliment a inquietuds i expressions del conjunt de la societat i del conjunt de la ciutadania. Perquè quan esteu al sí de la Universitat de València, tinc que dir-vos que esteu a casa. Volem que siga també la vostra casa. Per això es trobareu sempre al vostre costat. Jo també desitjo el millor a aquesta iniciativa, a veure si d'alguna manera també arrepleguem això que es diu societat civil, que tant necessitem les valencianes i els valencians, i desitjo el millor, i estic ben segur que, com ha dit la primera persona que ha intervingut, l'èxit està garantit i no tindré cap problema en recollir les més de 50.000 signatures que són necessàries per a la iniciativa legislativa popular del nostre poble. Moltes gràcies i els meus millors desitjos d'èxit. Gràcies.